Bueno, molt bona vesprada. Anem a donar referència d'allò que hem tractat en la mesa interdepartamental per a la crisi del coronavirus. Com saben vostès, en caràcter permanent estem prenent decisions per tal de ser capaços entre tots de donar la millor resposta possible a esta crisi, a esta emergència sanitària que ja està declarada, com saben vostès, pandèmia. En el dia d'avui hem pres una sèrie de mesures importants. Ja saben, este matí la vicepresidenta els ha anunciat en la roda de premsa el nou decret que s'ha plantejat, però ara, després d'esta reunió, hem avançat en algunes de les qüestions que havíem estat estudiant els darrers dies. Aquestes qüestions fan referència a totes les activitats de caràcter cultural i d'oci, d'espectacles i tot allò que té a veure en definitiva en l'activitat lúdica, esportiva a la nostra comunitat, que se declara la suspensió a partir d'avui. En alguns casos concrets, molt específicament, tot el que és els espectacles, del qual ara en cada aspecte concret el conseller de torn els explicarà, fa referència a partir de les 0 hores de demà, és a dir, esta nit a les 12 de la nit. Això fa referència a aspectes molt importants de la vida dels ciutadans, com són els restaurants i els bars, així com ja direm tots els altres espais que alguns d'ells, com es comentarà també el conseller de Cultura, seran a partir d'allà mateix la suspensió. Per tant, per tal de donar-los tota la informació adient, en primer lloc, li cedeixo la paraula al conseller de Cultura, que parlarà d'allò que té que fa referència als aspectes culturals de les decisions. Hola, bona vesprada. Bon dia a totes i tots. Com ha anunciat el president, hem acordat en aquesta comissió interdepartamental la suspensió i, per tant, la tancada de totes les activitats culturals, esportives i, per tant, tancament de els espais teatrals, els espais musicals, els espais museístics, d'arxius, biblioteques i tots aquells espais esportius i poliesportius en els quals es desenvolupen activitats esportives. Per tant, és una acció, una mesura que es pren després d'aquesta reunió interdepartamental i que volem que es faci efectiva ja a partir d'avui mateix i, per tant, que aquelles activitats culturals que estigueren previstes tant en el món públic com en el món privat, és a dir, institucions públiques com institucions privades estiguen suspeses ja des del mateix moment en el que es pren l'acord i que es fa la resolució per part de la consellera de Sanitat. Pensem que és la mesura més adequada per tal d'evitar, evidentment, els contagis i que hi hagi la seguretat també per al conjunt de les persones del món de la cultura i del món de l'esport. Gràcies. Bueno, voy a informarles de las medidas que van a afectar a todo lo que se refiere a espectáculos públicos, actividades recreativas, actividades socioculturales y establecimientos públicos. Se va a decretar la suspensión y el cierre de todos los espectáculos y actividades en vía pública y espacios abiertos, de espectáculos y actividades que tuvieran un carácter extraordinario que están contemplados en el artículo 25.2 de la ley, de todas las pruebas deportivas cuyo permiso competa a ayuntamientos y administración autonómica, discotecas, salas de fiesta, salas de baile y pubs, cines, teatros y establecimientos con butacas o con asientos fijos. También se decretará la suspensión de la actividad de los bares, restaurantes, cafeterías y establecimientos ubicados en zona marítimo-terrestre, espectáculos taurinos en Plaza de Toros, festejos de bous al carrer y espectáculos con animales, actividades feriales y parques de atracciones, establecimientos donde se realice actividad de juego y de azar, como casinos, bingos y demás locales donde el juego sea su actividad principal, actividades organizadas para personas menores de edad o para personas mayores de 65 años, que también se refiere a todos aquellos espectáculos destinados a estas personas, gimnasios, piscinas y establecimientos donde se desarrollen
actividades deportivas y todos los establecimientos previstos en las normas de espectáculos. Por tanto, la suspensión de la actividad de todos estos, de todas estos ámbitos se acordará a partir de las 12 horas de esta noche. En el ámbito dels serveis socials, el que se va a fer per resolució de salut pública és la suspensió de l'activitat de tots els centres diurns de serveis socials. Això comprèn els centres d'atenció primerenca, els centres de dia de totes les tipologies, tant per a persones amb discapacitat, persones majors, persones de salut mental i els centres ocupacionals. Així com tota activitat que siguin serveis o programes ambulatoris, que se suspendrà l'activitat. Tot això a partir del dilluns, perquè el cap de setmana no hi ha activitat. A partir del dilluns se suspenen aquestes activitats, encara que, òbviament, des de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, aquelles persones que no puguen suspendre determinades activitats, se procurarà l'atenció a domicili. És a dir, se suspenen les activitats, però no els treballadors i treballadores seguiran atenent a les persones que no puguen suspendre determinats tractaments en la seva casa. Vale? I esta seria la resolució de salut pública en el que afecta a l'àmbit dels serveis socials. Bé, esta és la comunicació que volíem fer fins ara. Continuarem durant tots aquests dies prenent les mesures que creiem necessàries per tal de combatre aquesta situació. Val a dir que volem agrair profundament als ciutadans i ciutadans valencians l'actitud davant d'aquesta situació. Este matí hem estat el conseller d'Economia i jo també reunits, com saben vostès, amb els distribuïdors i amb les associacions de consumidors que estan tenint una actitud molt positiva. Hem de dir que, a pesar de que efectivament estem vivint una situació molt complicada, no hi ha que tindre més alarma d'aquella necessària. La necessària és que hem de prendre totes les mesures de caràcter personal per intentar protegir-nos. Però, per una altra banda, hi ha que actuar amb consciència, amb un sentit de societat i tenint en compte que no podem, en cap mesura, prendre actituds, sobretot en l'acopiament de material, de productes que va molt més enllà del que és el sentit comú. Els distribuïdors han garantit que hi haurà abastiment en tot moment i, per tant, no hem de prendre aquestes mesures que de vegades consum irresponsable que s'estan produint. Pel demés, hem de fer un esforç per continuar endavant. Anem a complir allò que ens diuen les autoritats sanitàries, molt especialment aquelles persones que han vingut aquests dies a la Comunitat Valenciana, i en això quiero decir con total claridad que es necesario que se tenga en cuenta aquello que dicen las autoridades sanitarias, y es que hay que estar en casa y que no hay que estar en sitios donde se pueda propagar la enfermedad. Molt bé, gracias. Gracias. Sí, perdoneu, és que... No, entenc la suspensió... Però si voleu, farem el micro perquè hi ha molta gent que es pot entendre. Sí, entendre, no m'ha quedat clar. Els bars, cafeteries i tal, només en zones marítimes? Sí, sí. Pots aclarir-lo? Sí, no. Más... és que no. Todos, incluido... todos aquellos bares o cafeterías que están en zona marítima, o sea, marítima y terrestre, es lo que hemos querido decir, que afecta a todo. En cuanto al plazo de suspensión de la actividad de todo este ámbito que afecta al ocio y establecimientos públicos, será de 15 días en principio, contados a partir de las 0 horas de esta noche. Sí, exacto. Vale.
En termes generals, la suspensió, com diria la vicepresidenta, és d'un mes, però en aquest cas concret són 15 dies. I en qualsevol cas, com saben vostès, prorrogables, si és necessari. En cuanto a lo del ámbito de los ambulatorios, que no lo he entendido muy bien. No, no son ambulatorios, no es sanidad, es servicios sociales. Nosotros tenemos programas que no se hacen en centros, sino que son programas de atención a personas que se hace de manera ambulatoria. Es decir, en cuanto al significado literal de la palabra ambulatorio, no el significado que le damos al ambulatorio como centro de salud, ¿vale? Nada que ver, no confundamos, ¿vale? Son los programas que tienen determinadas entidades que trabajan con personas con discapacidad, con enfermedades crónicas o lo que, pero en el ámbito de servicios sociales, no en el ámbito sanitario, ¿vale? Okay. Presidente. Buenas tardes. Nos comentaba que hay que estar en casa. Nos llegaban noticias durante el transcurso de la reunión de que ayuntamientos como Gandía o Cullera han decidido el cierre de sus playas para evitar un éxodo de gente de otras comunidades. Esto hace un momento, ¿no? Es por incidir en esto de una manera más clara, o sea, el hecho de que hay que estar en casa. Sí, por supuesto. Nosotros lo que hemos dicho en todo momento desde hace días es que las personas de esta comunidad, pero sobre todo las personas que proceden de otras comunidades, en las que las autoridades sanitarias han sido claras en el sentido de que tienen que permanecer en casa, pues tienen que hacerlo. Y, desde luego, las personas afectadas aún lo tienen que hacer más. Y, en este sentido, hay que ser absolutamente responsables. Hemos visto ya que ha tenido trascendencia pública la presencia de personas que venían de regiones que tenían un mayor índice de afectación, que están pues provocando otros contagios. Y esto no se trata de hacer ningún tipo de xenofobia, sino todo lo contrario. Todos tenemos que hacer aquello que dicen las autoridades sanitarias, todos y todas, los que estamos aquí y los que vienen de otras comunidades autónomas. Y en este momento no es razonable que nadie de ninguna comunidad autónoma afectada pues se traslade a otras, porque finalmente eso es negativo para todos. Esa es la cuestión fundamental. Y a las personas que ya están aquí, pues tienen que comportarse según como indican las autoridades sanitarias de la Comunidad Valenciana. Y es que tienen que permanecer en casa y tienen que estar atendiendo a lo que son los criterios sanitarios. Gracias.